Bellpuig, província de Lleida, comarca Urgell, població 5.218 habitants. Destacat: la importància del municipi de Bellpuig a la plana de l'Urgell es basa en la influència històrica del seu castell durant l'edat mitjana i, sobretot, el creixement del segle XVI, quan va viure l'època de màxima esplendor. Situat a l'extrem de ponent de la Serra del Coscullà, està perfectament comunicat per carretera, gràcies sobretot a l'autovia A2, que la uneix d'una banda amb Lleida i de l'altra amb Tàrrega, Cervera i Barcelona. La indústria és l'activitat econòmica més present en un municipi que manté l'equilibri amb el sector agrícola i ramader, en què destaca la llotja de Bellpuig, agrícola, avícola i ramadera. Un dels mercats de referència a nivell estatal. L'arquitectura religiosa concentra els atractius més destacables de Bellpuig. Imprescindible: visitar el sepulcre de Ramon Folc de Cardona, a l'interior de l'església de Sant Nicolau. Caminar relaxadament pels claustres del convent de Sant Bartomeu. Practicar alguna de les opcions de turisme actiu que ofereix Bellpuig. Festa Major, segona setmana de setembre.